De nuevo un domingo más aquí junto a Ángel Aguiló en Aló President. Buen día, President. ¿Cómo va això? Muy bien, contento de volver a escucharte en una de las secciones que nos gustan. Sí, perquè el veterinari no mos agrada massa, que va abans. Bé, una forta abraçada per ell, és una broma. Mira, avui és una trobada molt especial. Hòstia, això m'indigna perquè això me passava, perquè has sentit unes ries i això me passava fa 20 anys, tio. Me passava fa 20 anys i me passa ara. Mira, te contaré una història. Jo, Nalina Pons, avui diputada del PI, que és un partit que encara existeix, sabrem molt, però encara hi són. No estàs contribuyendo a que se calle. Nalina era per jo un referent periodístic. I quan jo començava vaig tenir la sort de que ella presentava l'informatiu de M7 i a mi divendres me deixaven presentar els esports. Per això ja hi anava cagat, si vessis les cintes que conserva jo pareixia que anava allà a notificar la mort d'en Franco, o sigui, sortia rígid com una mala cosa. I Nalina me deia, bon vespre, Àngel, i se tirava per terra, me mirava i se tirava per terra, i jo allà patia, i després m'enfocaven a mi, i ella estava de bona i se pixava de riure com ara, que i s'ha posat a riure. Per què te'n rius de jo, Lina? Bon dia. Ai, no me'n ric de tu, és que jo crec que és una cosa bona. Clar, no era bona per la professió, bon dia. Bé, un honor que el president de Mallorca m'hagi convidat, i en Sergio, en aquest programa, que ja vos escoltes diumenge, quan faig error brut, perdona, que te vaig sentir l'altre dia. És política les totes, que vos escolt cada diumenge. Cada diumenge, quan... No sap ni on és el dial de la Cera. Perdona, 103.2? Molt bé. I també és a Ona Mitjana, però jo FM, fins aquí ja arribo. Somos modernos. El podcast no lo encuentro, pero lo demás... A lo mejor no lògica. Però sí, és vera, i deia, bon vespre, i els esports, el Mallorca, no sé què, Àngel Aguiló, bon vespre. I me girava cap a ell i és que me moria de riure. I fa un grapat d'anys, un dia m'envien un WhatsApp i me diuen, tio, que Nalina se'n va en el PI. I com? Vaig haver d'entrar a internet a comprovar que ja era vera i que no m'estaven prenent el pèl. Se'n va anar, ara és diputada i és un poc el meu mirall, perquè a mi me fan la broma, tu t'hauries de ficar política i tal. Jo és una cosa que tenc clara que no faré. Tu, així, i me recomanes que no ho faci, no, efectivament? No, te dic que sí, perquè jo era igual. O sigui, jo mai de la vida, també me'n reia, quan en Jaume fa, has de venir nosaltres, i jo, què dius? Mai de la vida jo me ficaré en política, mai de la vida. Però varen passar 5 anys, i mateix va insistir, senyor, perquè anàs, i de cop vaig tenir com un entorn de cap, o vaig trobar que ja estava bé de fer política en els sopars d'amics i de criticar coses que no m'agradaven, i justament havia arribat Vox amb aquell discurs tan terrorífic que continua cada vegada més accentuat, i bé, també Podem, però bé, Podem no, a mi personalment hi ha gent del PI que fa línia vermella amb Podem i Vox, jo Vox especialment, saps? Vaig trobar que era horrorós. I vaig dir, saps què? I en Jaume Font, quan ja me presentava, de bé, jo m'ha costat que vengués en nosaltres 5 anys, 2 mesos i 5 minuts, perquè la darrera vegada que varen fer és que va dir, vinga, tira, anem en avant, i mira, aquí som. Lo millor de tot això és que Nalina diu, jo en política m'hi fico, perquè en Jaume, amic meu, des dels 14 anys, me diu, has de venir tal, i després, en carinyo cap a ella, és que, bro, se pira, i te deixa tu tirada. Amb amics així no porta tenint amics. No, jo crec que és una cosa de sexe masculí, que prometeu molt i després és el que teniu. En general. Seguiu sent amics, però, no? Sí, i tant. Jo el comprenc, que ell. I te'n penedeixes d'haver-te ficat, o no? Estàs contenta? Ara avui, no. Fa un any i mig. És que de m'ha tocat que en Jaume se'n va anar als 9 mesos, me va tocar la pandèmia, vaig a ser portaveu, me van dir, per favor, fer una passa endavant i vine una mica com a vicepresidenta del partit, i jo acabava d'arribar, és com qui dir, jo era independent, saps? I de cop me passa això, i van dir, bé, tothom, fins i tot en Jaume, en Pet, tot, no? Fer una passa endavant, més intentant cosir aquest projecte, i ho vaig fer. I per què ara no? Me dius, fa un any i pic, o sigui, ara no? Perquè després vaig trobar que me vaig col·locar en el lloc on era en el principi, que és on me tocava, tot l'altre va ser com un... Bé, me deixaré endur i ho faré, però en fi, que vaig recapacitar, vaig dir, no, ja està, ni he de ser vicepresidenta del partit, ni he de ser portaveu en el Parlament, ni portaveu adjunta. Jo vaig entrar aquí de diputada raça, i és el que he de fer. I vaig fer un pas en el costat, i per això li vaig dir, Josep Melià, te toca, és que li toca a ell, i a Maria Antònia Sureda de portaveu adjunta. I la política és el que t'esperaves, o no? Això és una gran pregunta. Que som un gran comunicador. És que ets un gran comunicador, un gran periodista. La política, no, i te diré una cosa, no és que hagi tornat política ara, perquè ara diràs, clar, és que ja ha fet la metamorfosi i ara ja me contesta com una política.
Se fan coses, se poden fer coses, el que passa és que nosaltres, que duim un ritme d'informatiu diari i programa diari, clar, tot és massa lent, i quan t'arregles una cosa ja se te n'ha espanyat una altra, i aconsegueixes coses, el que passa és que no se veuen. Jo entenc que hi ha com un descrèdit de la política, de que no fan res, van allà a cobrar, tu deus anar allà a votar, i bé, se fa feina. Què és el més contenta que estàs d'aquest temps? Mira, estic contenta en que he aconseguit coses per la llei d'educació, varen presentar un total de 32 canvis a la llei d'educació i incorporacions, me n'han acceptades no sé si una vintena, i entre d'elles la formació professional dual és una gran aposta del PI. I nosaltres varen demanar l'eliminació de l'edat dels 25 anys, és a dir, tu en el País Basc, si estudies formació professional dual, la pots fer fins als 30 anys, perquè per la taxa d'atur. Aquí fins als 25, però com que aquí la taxa d'atur era baixa, però és que m'haurà vingut una pandèmia i no. Per exemple, això ho han aconseguit, no? És vera que aquí el govern no té competències, però és un mandat del govern de les illes a la llei estatal. Escolta, per exemple, i quan... coses en salut mental, transport gratuït per la gent que fa batxillerat i formació professional. Bé, perquè clar, jo duc salut... Ha tornat política totalment. Sí, però bé... Parece, ¿eh? ¿Sabes cuánto ho vaig detectar? Bueno, sabes que doy el pego yo también, porque es mi trabajo, toda la vida he vendido humo, pero esta vez no. Esta vez ¿Cómo no. humo? ¿Cómo? Clar, com Ara no, ara no. Un poquet xip. De fet, saps quan vaig detectar el canvi de xip? L'altre dia li vaig enviar un WhatsApp i li dic, escolta, vendries a la ràdio i tal, i me va contestar, hola guapo. I dic, hòstia, ha tornat política. Sí, ha passat d'en fotre-se'n de la meva cara a la televisió. Vaig dir hola guapo, per què veig? No, la veritat és que no. Mem, una cosa, els plens del Parlament són tan avorrits com sembla. Tu hi deu haver qualque moment que no pares d'atenció i dius, hòstia, què estan dient ara, què estan dient? Sí, la sort és que cadascú du les seves àrees. Clar, amb un ple que comença a les 9 i acaba a les 5 o a les 6, com acaben no moltes capacitat. vegades, clar, és impossible que tu estiguis concentrat totes les hores escoltant tot i tal. Què passa? Que hi ha preguntes de control, que per jo és la part més interessant, perquè clar, és quan tu fas repàs en el govern i l'oposició aprofita per marcar i per dir allò que no funciona en el govern segons el seu criteri, alguns per destruir també n'hi ha que ho fan, ho intenten. I clar, cadascú du les seves àrees. Per exemple, en Pep Melià du turisme per al PI, bé, du moltes coses, du economia, i clar, en Maria Antònia Sureda du assumptes institucionals, jo duc educació, duc salut i assumptes socials, i cadascú du les seves àrees, perquè si tu has d'estar pendent de tot, és impossible. Ara tu escoltes tot i profites per fer altres feines. I perdona, i després has d'estar pendent de que el partit no implosioni els 2 o 3 pits de la setmana que implosiona, perquè, joder, amb el PI, els miracles que existeixen encara. Sí. Per això vol dir que ha d'existir. Trobes? Clar. L'altre dia, pot ser que l'agrupació que se desmunta. Dic, però és que anau a Cristo diari. No, el PI què passa? Que el PI va néixer com a 2 famílies que eren Convergència i Lliga Regionalista, que eren Pep Melià i Jaume Font. Jaume Font, que no se podien veure. Bé, no sé si se podien veure o no. Jo el que sé és que se varen unir. I se varen unir fent el PI. Se varen unir fent xips. Fent un bon resultat. I ja està. Què passa? Que clar, al final cadascú tira per ell. Uns protesten d'unes coses i els altres protesten de les altres. I tu estàs així un poc, no? Com senyor Barnes, excel·lent al mig, no? Jo he decidit que vaig agafar un compromís de 4 anys, faré de diputada, mira tot això que aconsegueix, que ho lluit. Moltes vegades me compren el que banc, perquè ja sap que això... Sí, 4 anys i després, ja ho veurem. Ara estic en un moment d'impàs. Estàs pensant? Tornaràs a la professió, potser o no? Qui sap? Ara, si venc, serà gros. O sigui, estàs un poc... Ara... Si venc, serà un programa de varietés. Varietés polítiques. Podríem fer alguna cosa junts, no? Ja que hi som. Vinga, és una proposta, ara està coberta. Clar. Sí, bé, jo veurem. Mireu, el PI està a punt d'implosionar una altra vegada que... No és vera. Nalina Pons acaba de dir, m'estic pensant deixar el PI. No és el titular. El titular és si jo segueix... No, és vera, el PI no. Si deixar la política o continuar, jo estic bé en el PI, i he de dir una cosa que... Si existirà el PI, no? Que s'han bareat, o bé, hi ha hagut divisions internes, jo això ja ho he d'explicar, que ho he d'explicar, el president, el secretari general, els que són allà fa més temps, però jo, Lina Pons, s'ha portat beníssim tothom, això he de dir, i per això jo faig feina a gust. És que tu tens una cosa bona, que clar... Si no faig feina a gust, ja m'ho plantejaré. És que, a més, ha aconseguit que no s'embruta dins d'aquest partit on hi ha quitxo constantment. Això és meritori, has aconseguit una posició d'observador internacional, quasi. Ai, sí, ara m'aniré a la ONU, ara ho veig. Hay que ser de las poquitas hoy en día, ¿eh?
Sí. Bueno, jo treballo con les formiguetes, tu saps, Àngel, que no tots, i ho dic per tu també, i creu que tu també, perquè t'escolti, veig que també en fas d'hores i hores. No massa, que el que sabem tan fer... bagon, xavala. No, mira tu, dime... Anava a fer una broma de regionalisme, però no ho faré perquè li rebrec. Per què? Perquè xerres castellano de fora. Perquè és foraster. Ah, bé, és molt d'estar en el bar, en Sabala. Molt d'estar en el bar. Sí, perdó, era una broma, això, era una broma, que no vull que me linxin. M'he perdut, però igual. No, te volia fer un parell de preguntes de demanar-te per noms propis i que me facis un petit titular, una petita piulada, com a bona periodista que ets. En Jaume Font, el teu col·lega, que bravo que te diu, en carinyo, Jaume, t'ho dic en carinyo, tu com a bon mallorquí, això també ho emplem molt. Vine al partit, i després se'n va. Sí, definim en Jaume Font. En Jaume Font és passió, és creença, és servei en el poble, ell és així, ell fa, què puc fer per tu? Vinga. Però és un bon pobler que té sang calenta. Què vol dir això? T'has bregat molt també, jo no? Gens, jo gens, mira que també som discutidora, però mai. I ell un moment donat troba que se n'ha d'anar. Jo he dit, però pensa tu, bé, deu ser broma, pensa que jo vaig venir, i crec que s'hagués anat abans si no hagués estat per jo, perquè clar, ell tenia un compromís en jo, però va dir, bé, saps que jo te deixo aquí, però confia que tu també, que tu ho faràs bé. Ho comprenc el que va fer? Sí. Te vas cagant sa mare del dimoni, també. No, tant de bo no ho hagués fet, també, perquè aquest projecte era necessari, i és necessari. I en Jaume i en Pep feien un bon tàndem, el que passa és que, mira, els matrimonis a vegades no funcionen. Exacte. En Melià jo crec que el podríem definir, ja t'ho defineix jo, com a supervivientes, no? O sigui, és un home que està allà, o sigui, hi ha tormenta, està allà, que diràs que volen, i ell està allà també sense immutar-se. Perquè no... T'estic fent jo, o sigui, t'estic fent la pregunta i la resposta, això és fatal, però és que no puc evitar m'implics. Així m'agrada. Molt bé, perquè clar, en Pep és difícil de definir. Jo la veritat és que l'he conegut més aquest darrer any que els anys anteriors, perquè clar, primer hi va haver, això, jo estava més amb en Jaume, jo dic, vaig arribar amb en Jaume i feia més feina amb ell, en l'equip del Parlament, i en Pep l'he conegut ara, sobretot, després de la divisió de Toni Mangual. Vos aguantau, no? No, mos duim bé. No, ho dic en sèrio, mos duim bé. I no me s'ha ficat mai en les meves àrees de dir, per aquí, per allà. Ja te dic una cosa, jo tampoc tindria anar sort de ficar-me amb tu, perquè tu no li ve aquí fotent un jijiji jajaja, però el dia que s'emprenya, s'emprenya. Sí, és vera. Seguirem en noms propis i promet que ara ja no faré les meves aportacions. Sí, alerta, perquè... Francina Armengol. Francina Armengol és una dona molt fanera. M'ha pensat quan he convertat en... Què diu aquesta dona? És que anava a dir, una dona és molt fanera, fa una feinada, les coses com són. És vera també que tenen una habilitat extraordinària de vendre fum, no de vendre fum, sinó de vendre d'una cosa petita, sí. Te la venen a bombo i plateret i se magnifica i te genera il·lusió. Jo l'escolto i dic, oh, quin país, quina meravella, no? Però clar, a vegades les coses no són així. I bé, crec que la pandèmia sanitària l'ha gestionada tot el bé que han pogut, que han estat honestos, a pesar de que els hagin volgut destruir. Han fet coses bé, coses malament, però tothom ha fet coses bé, coses malament en aquesta pandèmia, i se mos ha tingut en compte en coses que hem proposat. És a dir, jo, no sé, la trobo assequible com a presidenta. Marga Proens. Marga Proens. Na Marga, hi va haver una entrevista amb en Matías Vallès, que ara me torno a sentir a la mateixa situació. Jo vaig dir que me quedava amb Francina Armengol perquè era la que gestionava. Na Marga Proens pot arribar a ser una presidenta extraordinària. Ara jo, que hauria d'haver dit llavors i dic ara? Per jo és el PI que ha de tenir un president o una presidenta extraordinària en el govern. Això està difícil. Bé, està difícil, però sí. Però jo el que crec és que na Marga, que deu tenir un potencial brutal, encara ho ha de demostrar aquí. Si no és el mateix ser diputat que ser president i menjar-te una pandèmia, saps? Com nosaltres ho hem de demostrar, si mos deixa. De totes formes, ara com veus, ha xerrat bé i malament de les dues i això vol dir que el PIS em podria anar cap al PP o cap al PSOE. Ai, que això ja no això ja no m'ho has de demanar a mi. Això no m'ho has de demanar a mi. Exacte. Jorge Campos. Per jo hi ha línies vermelles. Jorge Campos, en el tracte personal és molt simpàtic, com els altres, com en Sergio Rodríguez, ni d'Olla Riba. La me la vaig trobar a una fira, me'ls van donar 2 besades, són encantadors, però en Jorge Campos i el partit Vox en el Parlament fan una política, aquests sí que fan titulars,
però són uns titulars que sempre van en els seus temes i la meitat de vegades diuen mentides, és a dir, tergiversen la situació perquè al final ells són els que aposten per la llibertat, mentida, neguen la major, com la violència de gènere, quan la quantitat de dones que cada dia moren per tot arreu, i neguen unes coses, però això els hi dona un rèdit polític. El que passa és que jo crec que és molt perillós això que fan, perquè a la llarga mos rebentarà la cara. I perdona, si ara te diuen, hi ha hagut eleccions, no? I el PROE ens pot governar amb el suport de Jorge Campos i del PI. No. Ens quedarem de fora. Ens quedarem de fora i el compromís que jo tenc del meu partit. Una cosa és en els municipis petits, allà on pactes, que a vegades, no sé què passaria, però que potser pactes amb en, jo què sé, amb en Tomeu de no sé on, que ara s'ha ficat a Vox. Pot ser que és una bona persona, que estima la terra, que estima la llengua, que estima... Però clar, jo no m'hi presentaria mai a una llista de Vox. Hay muchas maneras. Él preguntaba, yo creo que por formar un equipo de gobierno. No. O sea, la respuesta sería no. No. Ni sí, ni abstención. No. Seria no. Ara bé, també te dic, això t'ho diu una Lina Pons, ara és mes de juny de 2022. Jo no sé, jo no estic a l'executiva del PI. Jo vaig dimitir de tot i som diputada de raça. Vaig a escola, faig els meus deures, me presenten els exàmens, faig cosetes bones, si puc ajut, això és el que jo faig. Si jo no estic a l'executiva, o sigui, no tenc cap poder dins el PI per decidir. Ara bé, és la meva condició. És a dir, si jo he de continuar, Vox no hi serà en el govern si jo ho puc decidir. I si a pesar d'això el PI decideix que això, que no ho crec, és a dir, jo m'han dit que no ho faran, si això passàs, na Lina Pons s'aniria, però crec que no passarà, perquè és que seria que mos fagocitassin els de Vox a nosaltres, el tema de la llengua, el tema dels territoris, el tema de les màximes quotes d'autonomia, de règim especial, tantes coses que defensam. Saps quin problema té el PI? El PI, jo mateix, i sobretot quan hi havia en Jaume Font, és que el PI el podria votar en un moment donat i després ningú mai el vota. Això quantes vegades han dit, no, és que jo m'aquell simpàtic, i després no els vota ningú. Els hi caig molt bé, això de sempre en Jaume diu, no, és que nosaltres caig molt bé, però llavors no mos voten. Exacte. Estic molt content que haguis vengut. No passa res si te segueixen escapant les rialles quan me veus, perquè tenc la cara que tenc, no hi poden fer massa, i segueix qui jo no, o faig el que faig és perquè te vagi tot molt bé. Moltíssimes gràcies, de moment som en el PI i si hi som és perquè hi crec.